Nosaltres no tenim mòbil, no tenim res de connexió de l'exterior, 0%. I això és algo superpositiu. Però què passa? Quan ixes, que a mi se va menjar el món. Jo vaig entrar en 5.000 seguidors a Instagram i vaig eixir en quasi 400.000. Com es gestiona això? I jo he tingut moments, jo he tingut nits que no he pogut dormir per hate, per passar-ho realment mal, perquè persones que no conec de res i que no em coneixen de res s'han clavat en mi. És que a mi m'han arribat a desitjar la mort. Jo ara agarro el mòbil, entro a TikTok i podries llegir de fa 10 minuts barbaritats. Tampoc he sabut gestionar el ser coneguda d'una manera bé sense psicòleg, no ho haguera sabut gestionar perquè per mi venia res de la zona de confort, de tranquil·litat i de sobte ja no ho era.